Un 50% dels professors dels centres educatius públics del Vallès han secundat la vaga d'aquest dimarts en contra de les retallades. Instituts, escoles, llars d'infants i universitats s'han sumat en una jornada de reivindicació per protestar en contra de les mesures del govern català i central que, segons el sector educatiu, perjudiquen greument a la qualitat de l'ensenyament públic. Que s'acabin d'una vegada les retallades, perquè realment estan fent molt de mal, però molt de mal al funcionament dels centres. A l'Institut Escola Industrial, per exemple, 20 professors dels 60 que treballen al centre han seguit la vaga. Pel que fa a l'alumnat, una 80ena d'estudiants han assistit a classe. Els alumnes que han vingut estan atesos. Els que tenen classe van a classe i són atesos pels professors que no han fet vaga. I els que no estan atesos perquè no tenen... el profe està fent vaga, doncs aleshores són atesos a la biblioteca. En un centre com el de l'Escola Industrial, les retallades han afectat en diferents àmbits. Un 20% de reducció en la dotació del centre, l'augment d'alumnes per aula o les condicions laborals del professorat en són algunes. En els últims anys hem perdut en aquest centre uns 6 professors i possiblement enguany en perdrem més. Això significa que menys gent ha de fer més feina i, lògicament, vull dir, inevitablement això té a veure amb la qualitat del servei que dones. Si tu tens de donar moltes més hores i atendre a molts més alumnes, doncs, lògicament, això es nota. Dins de la jornada de vaga, un grup d'estudiants de Sabadell s'ha reunit a la plaça Sant Roc per dirigir-se a la manifestació convocada a 2:15 a Barcelona. També hi ha hagut una protesta del sector educatiu davant la seu dels serveis territorials d'ensenyament al Vallès, on s'ha tallat la Gran Via durant uns moments.